Bé, em dic Jessica, sóc R4 de família, aquest és el meu cap. És el cap de Taradell, un dels caps de l'àrea bàsica de Santa Eugènia de Berga. Ah, mira, aquest és el meu despatxet. No sé si es veu gaire bé, aquí tinc decògraf, vale? I allà està la taula de treball. Penseu que com a metges de família no només fem visites, també podem fer ecografies, també podem fer cirurgia menor, podem fer diverses coses. El meu últim any em passo el dia en aquí i les guàrdies a l'hospital. Un dels motius per haver agafat aquesta àrea bàsica és per la seva ruralitat i per la possibilitat de fer el que us acabo de dir. Ecografies, infiltracions, cirurgia menor, estàs només tu amb el teu tutor i això et dona facilitat que puguis fer moltes altres coses. Hola a todos y a todas, mi nombre es Toño, soy el residente de enfermería comunitaria de la unidad docente de la Cataluña Central. Trabajo en el área básica de Santa Eugènia de Berga, que está muy cerca de Vic, que es donde está el hospital de referencia, y aparte aquí también tenemos otra área básica que acoge a residentes, que sería la de Manlleu. La de Manlleu sería la más urbana y nosotros seríamos la más rural, ¿de acuerdo? Yo lo que os quiero decir es que ha sido una experiencia completamente positiva, que lo volvería a hacer, que ha sido una experiencia de crecimiento profesional tremenda y que lo he disfrutado muchísimo. Animaros a que podáis elegir en VIP porque no os arrepentiréis. Muchas gracias. Hola, jo em dic Joan Herranz, soc metge de primer any de Medicina de Família al CAP de Manlleu. I durant aquest any, tant a les rotacions de l'hospital com quan estic al CAP, noto molt la proximitat entre els dos centres. Contínuament hi ha comunicació, a més a l'hospital hi ha estudiants de Medicina i també molts metges són professors de la universitat. I està tot englobat. Aquest és l'Hospital de Vic. Agafeu la unitat docent de Catalunya Central, sigui Manlleu o Santa Eugènia, aquí és on fareu totes les especialitats. Acostumeu-vos perquè passareu moltes hores aquí. Servei d'urgències, aquí és on fem totes les guàrdies. En el nostre servei d'urgències té una peculiaritat, és que dins del servei d'urgències estan els dos nivells, el nivell 2, que són les patologies de més gravetat, i el nivell 1, que nosaltres el coneixem com a nom d'acut, que en altres pobles es diu QAP. I el que realitzaríem és el mateix que fem un ambulatori, fer les urgències amb l'avantatge que tenim la proximitat de l'altre cantó per poder fer analítiques i radiografies. Hola chicos, soy Gabriela, la R1 de Enfermería de Santa Margarita de Montbui. Hola, yo soy María José, la R2 de Enfermería. Y nada, os animamos a que vengáis a Santa Margarita de Montbui, que es un CAP muy pequeñito, pero se aprende mucho, es muy docente y hay muy buena gente. Y hay gente, un gran equipo. Un gran equipo. Y esto es el box de urgencias. Os animamos a que el año que viene lo conozcáis. Sí, que necesito un R pequeño. Hola, bueno, me dirijo a vosotros, futuros residentes de Santa Margarita de Montbui. Para deciros que sería un placer acogeros en nuestro CAP, en el que ha sido mi CAP durante estos últimos 4 años. Yo soy Alba Morillo, residente de familia, de medicina de familia y comunitaria de cuarto año, y deciros que mi experiencia ha sido muy gratificante y muy, muy, muy emocionante. Los ciudadanos de Montbui, los montbuyenses, son personas amables, generosas y muy afables en la consulta. Os deseo toda la suerte del mundo y sería un placer que este vídeo sirviese para que vosotros eligieseis Santa Margarita de Montbui para hacer la residencia. Mucha suerte y mucho ánimo a todos. Chao. Hola chicas. Hola. Hola. Qué bueno, ¿habéis pensado algo que les podemos enseñar a los nuevos que vengan este año? A ver qué podemos hacer. Algo que nos ocurrirá. Vamos. ¿Por qué elegiríais este ambulatorio? Servicio de cirugía menor y radiología. Formación constante. Trabajo en equipo.
Bon ambient de treball. Parles català, castellà o xinès, t'entenem perfectament igual. Posa Igualada al teu mapa. Hola, este es nuestro hospital, el hospital de Igualada. Que puede que os suene de la tele. Exacto, que es donde harán la mayoría de las rotaciones hospitalarias. ¿Esta es la puerta de urgencias del hospital de Igualada? Aquí pasarán muchas noches y también harán la rotación de urgencia. Tanto si elegís el CAP de Montbui como el de Igualada Urbá o el Igualada Norte. ¡Les esperamos! Hola a tots, sóc el Dani, sóc R4 al CAP de Manresa 2, al CAP Bages, i bueno, aquest és el meu CAP, ara el podeu anar veient, us ensenyo una miqueta, i podeu veure, aquesta és la planta on estic jo, que és la segona planta, i aquí, a darrere meu, hi ha la meva consulta, una consulta d'infermeria que compartim amb infermeria i jo. Bueno. Com podeu veure, us parlo des de darrere càmera, perquè això és la meva consulta, amb la que passo visita amb la meva tutora. I com podeu veure, és consulta estàndard que podeu estar tenint al CAP. Aquí una miqueta dels utensilis que utilitzem. Tot el kit de guants, també una mica d'alguna cosa d'infermeria que tenim per aquí. I bueno, aquí està el meu lloc de treball de dia a dia. Benvinguts al CAP Sagrada Família! Trobareu un bon ambient amb professionals molt propers que us guiaran durant la vostra formació. I com el nom indica, el CAP Sagrada Família és un CAP molt familiar. Si voleu viure l'experiència, no us ho penseu més. Veniu al CAP Sagrada Família. Hola, bon dia. Jo sóc en Judit, R2 de Súria, i aquest és el CAP de Súria, que aquest seria el CAP mare, però després tenim el CAP de Callús i el CAP de Pagà, també. Anem cap a dins. El CAP de Súria és bastant gran, tot i que sigui en un ambient rural. Després el CAP de Pagà i Callús sí que són una mica més petits. I aquí en aquest centre realitzem crioteràpia, cirurgia menor, també comencem a utilitzar l'ecògraf, que el tenim aquí darrere. I després també tenim pediatria, llevador, treballador social i tenim una àrea on podem realitzar xerrades per a la comunitat. I després, quan acabem el dia o quan ja estem, bueno, que ja és hora de menjar, d'esmorzar, de dinar o el que sigui, ens trobem en aquesta zona aquí, que és com el nostre regal, on tenim una cuineta i tenim lloc per fer una mica de caguiu. Us esperem a Súria. Hola, buenas. Soy Iván, soy residente R1 de comunitaria, de aquí de Manresa. Yo soy R2, soy Cristina, hacemos la residencia aquí en Manresa y este es el hospital en el que hacemos guardia de urgencia y también hacemos parte del rotatorio de especialidades con las consultas externas. Vale. Este es el hospital, tenemos aquí una parte y aquí está la otra. También rotamos por aquí por paritorios y por salud mental. Las guardias las hacemos en diferentes puestos, hay urgencias de trauma, de pediatría, de médicas, también estamos en tría y en urgencias ginecológicas y partos. También hacemos parte de nuestra rotación, como decía, pues son consultas de cirugía, de trauma, de curas vasculares y completamos nuestra formación en este hospital. Sí, pues, rotamos por muchas especialidades. Y nada, mucho más, que esperamos veros pronto por aquí. Mucho ánimo y nos vemos pronto. Adiós. Adiós.